Una de les grans premisses és que no havia de ser una exposició a l'ús, en el sentit de com cronològic, com mireu tot el que hem fet, no? Allò, sinó un lloc on te poder reviure, connectar amb l'esperit del festival i amb el que és pròpiament el festival, no? I tota la qualitat i la quantitat humana que mou una proposta com aquesta. L'altra premissa era a nivell més com material o de posar en escena, no? Donat que no es volia fer el típic dispositiu d'exposició en plafó i tal, van dir, ostres, utilitzem materials reciclats, que també és un esperit molt propi de l'EVA. Quilòmetre zero, proximitat, territori, el vincle amb la gent, el que la gent et pot oferir, l'intercanvi. I aquí va ser quan vam proposar utilitzar mobles que la gent no fes servir per recrear el que seria un espai domèstic, una casa. Com se li atorga, com se li investeix un sentit. I aquest sentit en relació a la resta d'elements en un indret, en un espai de la casa, perquè cada espai recull un concepte o diversos conceptes que conviuen, no? D'aquesta dimensió orgànica que és aquest festival, que és com un ésser viu, no? I ben bé, les cases són així, també són espais vius, que es van transformant en funció de les necessitats. El primer xoc que vaig tenir amb el festival és el tema quantitatiu, no? La quantitat d'artistes que han passat durant 20 anys, que són Més de 300. Més de 300, la quantitat de llocs on s'ha fet, la diversitat del territori, la diversitat de públic, i tot això em va patar molt al cap. Com que el leitmotiv d'enguany és aquesta idea del teixit humà, també hem volgut incorporar molt el fet de cosir, d'unir peces a través del cosir, cosint paper, cosint robes. Hi ha tota una instal·lació de llibres que hem recollit en què la gent pot agafar i pot llegir i pot estar allà interactuant, no? O sigui que hi ha aquesta idea d'interacció i de col·laboració i de ser part de la instal·lació de la casa. També has d'obrir calaixos, remenar, o sigui, ben bé, no és passiva, l'exposició demana interacció, no? La col·laboració molt important del Pep Casanelles, que és la persona, i l'Anna, que ens han fet ens han permès treballar amb mobles que estaven molt desahuciats i ens els han com restaurat mínimament per poder-los treballar, o sigui, restauració, o cosint, creant els coixins, no? I construccions especials de mobles nous, transformació. Un gran coneixement d'algú que ve de família de fusters, que ens ha permès també aquest treball, no? Per mi la cirereta o allò que m'ha seduït més és la llibertat creativa amb la que ens hem trobat. O sigui, des de la direcció del festival se'ns ha dit endavant, i això és un luxe, no?, per un creador, i molta confiança. I, de fet, és ben bé una mica l'esperit del festival, no? Es treballa amb el que hi ha, es confia, es treballa amb les persones, no amb els contractes, no? I llavors això és molt potent.